Bé, la concentració d'avui és bàsicament per mostrar el nostre rebuig a un decret de plantilles que en aquest moment està sobre la taula dels sindicats i del Consell Escolar també. Bueno, és un decret que es nomena decret de plantilles i d'adjudicacions, que el que fa és fer un canvi de regulació pel que fa a l'adjudicació dels llocs de treball del professorat dels centres públics. Nosaltres per què hi estem en contra i per què avui mostrem el nostre rebuig? Bàsicament perquè pensem que abans de negociar o de posar una regulació de com s'accedeix en els llocs de treball de la plantilla estructural dels centres, nosaltres necessitaríem més seguretat jurídica, és a dir, que hi hagués uns criteris clars de quines són les plantilles que tindran els centres educatius, siguin de primària, de secundària, etc. Estem davant d'un panorama, d'altra vegada en pressupostos, bueno, estem en pressupostos prorrogats. Això significa que hem d'afrontar el curs vinent amb la mateixa dotació de plantilla que el curs en què estem, no? Per tant, ja són tres cursos consecutius que augmenta l'alumnat, perquè l'alumnat no deixa d'augmentar, amb les mateixes dotacions. Un altre tema que avui volem mostrar el nostre rebuig frontal és amb la desregulació també de la borsa de treball dels interins i substituts. Els interins i substituts són un col·lectiu que ja està prou maltractat, creiem, com estan en aquests moments treballant el 15% de jornada amb el 15% de salari, fent la mateixa feina que la resta de professorat, per tant, un col·lectiu maltractat. I ara a sobre volen canviar el funcionament de la borsa, de manera que les direccions dels centres puguin accedir a aquesta borsa i escollir, seleccionar l'interí doncs, que els hi vagi més bé per al seu projecte educatiu. Això és el que diu la norma, però això en la pràctica doncs, pot portar a situacions doncs, discriminatòries, no? de clientelisme, d'amiguisme, etc. Vinga, següent! Vinga, avui, vostè! A veure, el currículum, deixi'm veure. 55 anys, eh? D'acord. Més. Soc interí fa molt. Però vostè, jo vostè el coneixo. No, jo no. Sí, la cara no és autoneguda. És l'excel·lència. Vostè és un sindicat. És l'excel·lència. Vostè és un sindicat. Jo no. I com gosa? Però com gosa venir aquí?